Al 2014 vam rebre el primer burofax un dia que teníem que anar, que s'havia extingit el contracte i que en octubre tenien que buidar el restaurant i a l'octubre tenien que entregar les claus. Les dic de pagar el que volen, les dic d'anar a un altre local que el tinc. L'altre local seria el Casa Pinet. El mateix, però ja en propietat de Matros. Alguna solució tindrem que trobar, no? O ens tornem a fer un altre contracte més llarg, renovable, o de llarga duració, que no es podia fer perquè segons la llei. Bueno, pues entonces busquem una solució. Nosaltres tenim un local a les afores del poble on podem traslladar-ho tot. Nosaltres no ens oposem a anar-me'n, però que es mantingui el que és Casa Pinet a Tàrbena, on realment es va fundar per primera vegada el que és Casa Pinet. Es molesta, es veu, o es molestem que estiguem així, no ho sé. I entonces jo el diumenge per la nit faig un comunicat explicant tot, que fa molts anys, ja fa molts anys que volen el local, que inclús han donat a un sobre com a mort, per poder apropiar-se del local, l'Ajuntament. Toquen al restaurant donant-nos el pensament de Diputació, trobe de Diputació. Donant-nos el pensament i mon pare agarra el telèfon i diu Pinet? Dic, Pinet, sí, soy yo. Diu, ay, hemos leído que estás muerto, aunque estic mort, estic així. I faig el comunicat eixe, dient noms i tot, i publique el decret, perquè la gent s'informe. Vaig a obrir-ho i al moment veig, desapareix la pàgina de Facebook de Casa Pinet. Però és que desapareix, no és que està bloquejat, és que m'ho han fet desaparèixer. Ara estan mirant informàtics. Lo del Facebook, al bloquejar-nos, pues ara estem un poquet parats, perquè hasta que els informàtics mos miren i mos treguen, tots ho veuen molt raro, que hagi passat això. Han parlat amb diversos informàtics, ara estan mirant-m'ho. Nosaltres el primer que vam fer va ser, en el moment que va passar, per l'esclat vam fer una denúncia a la Guàrdia Civil, que ens havia passat això. A veure, eren després de com queda tot. Perquè al no tindre pàgina de Facebook ni res, jo no em puc comunicar amb la gent. La gent continua firmant, perquè hi ha molta gent que ho ha compartit i entonces l'Igen, perquè jo també vaig ficar el mateix comunicat que vaig ficar sí, dirigit a Ximo Puig, i clar, com això s'ha anat compartint, la gent segueix firmant, però clar, jo no puc publicar res a la pàgina de Facebook. És que no és que no puc, és que ho fica que hi ha un malware i no em deixa posar publicacions, ni dels periòdics, ni res.